igual que respecte als 917.398 votants del Partit Popular. Tant el respecte que no me dice els 398 que la senyora Bonig s'ha deixat en la intervenció. Tinc tot el respecte per els seus votants. No tinc cap respecte per els dirigents del seu partit que posen persones imputades per corrupció en les candidatures, com el senyor Òscar Clavell, que prou tindrà que explicar la senyora Bonig per què està en aquesta llista. I dit això, les remodelacions es faran quan es tinguin que fer, quan el president ho considere i sense anuncis. I segon, quan ens referim a l'administració raquítica, ens estem referint a l'administració en empleats públics que vostès han deixat i que les taxes de reposició del senyor Montoro han deixat. Una administració arruïnada, una administració saquejada i una administració sabotejada. Això és la seva carta de presentació. Nosaltres a treballar, vostès a arruïnar. Thank you.